aquella utilització del Palau que va ofendre a tots els catalans i catalanes, ara es torna a produir per intentar buscar la impunitat d'aquells fets i encobrir una actuació clarament irregular que serà sentenciada properament. El govern encara està a temps d'escollir entre defensar el país o defensar un partit, entre fer política de partit o fer política de país, entre defensar els interessos d'un determinat partit o els interessos generals.